després de guanyar la segona temporada del talent show Euphoria. Doncs ve aquí a presentar-nos, ja com per fi li vam dir, doncs, el seu nou EP que va treure el 14 de juny de 2024. Es diu Dimonis i ella està aquí amb nosaltres, Jim! Hello! Com estàs, col·legueta? Tot bé? Molt bé, molt contenta. Sí? Sí. Una de promo que no te l'acabes, eh? Ja, molta. T'està sortint per les orelles, la promo, com, ja. Com ha de ser, com ha de ser. Sí, el que et mereixes, carinyo. Sí. Ai. Mira, ara parlàvem, tia, abans de posar una miqueta de música al loft, que tenia moltíssimes ganes de parlar amb tu perquè vam prometre aquesta entrevista. Te'n recordes quan vas venir? Vine quan tinguis ja un EP i tal. Surrealista. I s'està complint. Surrealista. Què va, tia? Que fort. Jo confiava tant any, en tu. Fa un any i pico, un ja, un any i pico, tia. Ja estava, i vaig venir com depressiva total, que em vam fer aquí una teràpia. Sí, me'n recordo. Però amor, no passa res. Vaig venir superallada i ara estic estupenda. Sí, estàs bé, oi que sí? Estic molt bé. És que se'm nota, tia. Molt contenta. Brotes, alegria, felicitat, música nova. Sí. Frescor. Clar que sí. Que xulo, tia, parlarem d'això avui. Vinga, va, perquè tenies dos avançaments que vas treure abans de treure tot l'EP sencer, Vina i Dimonis, i comencem una miqueta amb el vídeo de Vina, si et sembla. És fort, perquè aquesta cançó, Vina Vina, a part d'enganxar-se moltíssim, tia, aquests sons tan EDM, tan de club, no?, de cop i volta, una gent tan rockera com que ens imaginàvem tot plegat. Dimoni serà rock pur, rock català de la nova onada. Una miqueta de rock amb EDM, tia. Clar, és que s'ha de variar una mica. A mi no, jo soc molt rockera, però jo ja ho vaig dir, a mi m'agraden tots els estils de música. I m'agrada tot, llavors tampoc tenia 100% clar quan vaig sortir d'Eufòria si volia fer rock. Saps? També ve una mica com el complex aquest, no?, del rock ara mateix no sona, ara no sona, i buscar algú que soni. Bueno, vale. Però a part d'això, vull dir, va ser una mica experimentar. I Vina va sortir així. Va sortir electrònica i em van donar l'opció de canviar-la i fer-la una mica més rockera. I jo vaig dir, és que no m'agrada, és que vull que sigui així. I punt. És la meva part fiestera, la meva part pop. De... Sí, és la meva part fiestera. Volia fer una cançó per ballar a la discoteca o per ficar-la... Ens la fiquem les meves amigues i jo abans de sortir de festa, saps? I amb les amigues i tot. A més, el vídeo l'estava veient ara i surten tots els meus amics. Va ser supermaco aquest dia. Vaig venir tan feliç a casa. Tia, a més, t'ho noto també perquè tens moltíssimes fotos penjades en el teu Instagram d'aquell mateix dia. És que vaig ser molt feliç. Home, va ser feliç i va ser guapíssima. Estaven tots els meus amics. Sí, a part. És que, per favor, és que és veritat. Estaven tots els meus amics allà i va ser superespecial i m'emocionava una mica. Perquè és com juntar, no?, els del Batxi, els d'Eufòria, els de l'escola, els que em coneixen des que tinc 3 anys. O sigui, va ser juntar tothom i tothom va venir i va ser molt maco aquest dia. Sí. Que xulo, tia. Doncs va, vinga, anem a mirar aquest carrusel de dues fotos que tu tenies, la portada també i també la contraportada de Dimonis, que ens ve de gust una miqueta agafar el to. Ets tu ficada dins d'un cor, no?, que al voltant està una miqueta, doncs, espinat, al cap i a la fi. I l'àlbum es diu, bueno, l'EP, perdó, es diu Dimonis, i té cançons tan xules com Dimonis, que és l'homònima que li dona també el significat a tot plegat, Seguiré esperant-te, No em silenciaràs, Parla d'amor i Vine. Tia, quina és de la cançó de la que més orgullosa estàs de totes? Uau. Clar, la meva preferida era Dimonis, però perquè va ser la primera cançó que vaig fer, eh? Dimonis és la primera de totes. Sí, Vina va ser la segona. Dimonis va ser la primera. Llavors, Dimonis hi tinc molt d'espressi. Però és que t'ho juro que li tinc molt carinyo a totes. I Vina va ser la primera, també. És que et diria Vina i Dimonis, els duc els singles que he tret. I potser Seguiré esperant-te, també, perquè m'agradava molt també el rotllo i tot. A vegades fas cançons que no t'acabin de motivar? De les meves? Sí. No motivar-me, però parlar d'amor, per exemple, em va fer molta vergonya treure-la perquè era com un tema super íntimo. És com tot contradiccions i això em feia molta vergonya. Va, sí. No perquè no m'agradi, m'encanta. Sí, perquè la meva família, de fet, ma mare se la posa tot el dia i és molt pesada. Em diu, és que m'encanta, m'encanta. I és com, molt bé que t'agradi. A mi no m'agrada tant, però perquè, per el tema, no per, no per, saps? Em va fer molta vergonya treure aquella. Però les altres és que els hi tinc molt apreci a totes. És que tu parlaves també de les teves intimitats, no? Al final, que has volgut com també... Perdona'm, ara la nostra realitzadora, Marina, que potser tirem cap a un lloc o un altre, algun vídeo o un altre, però també parlaves, no?, de parlar d'amor, que també et semblava algo molt íntim. O parlar, per exemple, del bullying, no?, que vas sofrir, bueno, que vas patir també en un passat. Llavors, havent-te obert tant, com et sents ara? Clar, o sigui...
Molt bé, senta superbé, i a més la gent té molt bona rebuda també, perquè molta gent m'ho va dir als concerts, aquestes cançons les cantava abans als concerts, i em venia la gent i em diu, que guai, no?, perquè se't nota com que ho senteixes, o sigui, senteixes de veritat el que estàs cantant, sí, no?, com que, sentint, com sí. que realment ho has patit perquè es nota, no? Però senta molt bé. Parlar del bullying no m'ha fet tan mal, perquè és un tema que jo crec que tenia bastant superat, i també perquè l'he agafat amb fortalesa molt positiva, de gràcies a pues, tot això, no?, pues, m'ha ajudat molt a dia d'avui a no permetre certes coses de la meva vida que no vull, perquè ja les vaig patir en el seu moment. Si alguna persona l'està patint, no sé a quina edat el vas patir tu, tampoc sé què és el que va passar, però què li recomanaries a aquesta gent si no vols entrar en detalls? A veure, jo... A mi em va ajudar molt, òbviament, el psicòleg em va ajudar molt, però és que rodejar-te de gent positiva al teu voltant també... Bonica. Sí, perquè jo en aquell moment només tenia una amiga i la meva mare, i en general hi va ser com... Bueno, vaig anar al psicòleg, em va ajudar moltíssim també, i la gent positiva que tenia també al voltant, que potser era poca, però t'agafes com a full allò, no? I els profes també em va... O sigui, no sé. Quants anys és complicat. Tenies, Jim? Va ser a l'institut. Vale. Ja venia del col·le, de l'escola, que tampoc havia tingut bones experiències amb els nens, sobretot, saps? Era com una mica... Vaig ser una persona que vaig evolucionar molt ràpid. Em van sortir pits molt ràpid, Llavors era doncs, una mica, no?, a l'Hazme Reír de l'escola, llavors es ficava molt en mi, i vaig entrar a l'institut i era com tot el contrari. De sobte tenir pits era superguai, però d'una forma molt masclista i d'una forma molt... Sexualitzada. Llavors vaig patir això, però sobretot a l'institut. O sigui, la meva crisi forta va ser a l'insti, que vaig entrar en depressions i en atacs d'ansietat em venien, perquè vaig estar a una classe tota gairebé nois, que no es podien fer xerres feministes, no es podien fer xerres de... no es podien fer xerres, en general, d'aquests temes que involucren la societat, perquè eren gent molt masclista, molt homòfoba, i jo no podia aguantar amb això. Sempre saltava en defensa m'atacaven, i era, bueno... I va ser arrel d'això, d'acostumar-te... T'acostumaves a una cosa que no era normal, i jo vaig arribar a un punt que fins a quart de l'ESO no em vaig donar compte, i no vaig acabar fent fora com el noi, sobretot el principal, que m'estava putejant durant 4 anys, que tocava el cul, era com acostumar-te a coses... Hòstia, que... Sí, demana molta impotència. Perdó, ho sento, No, però total. No... I ho normalitzes perquè com ets una nena petita, i jo en aquell moment venia de que era la pastada del col·le, i de sobte m'estan donant atenció, però m'estan donant atenció d'una forma que és... Que no t'agrada. Sí, vergonyosa, sí, però ho normalitzes. I fins que no vaig parlar amb gent de fora, gent externa, amigues meves, que els explicava això i no veien gens normal, doncs no vaig obrir els ulls i no em vaig acabar donar compte que no m'agradava el que estava passant. Jo només diré una cosa. Gràcies per representar la força, la valentia de moltíssimes noies que també... Hem patit, patirem i seguirem patint aquestes coses. Sí, no, t'ho dic en sèrio. Sí, és que ara mateix t'estava escoltant i li demanava a la vida que aquesta fos una batalleta de iaia quan tu li expliquis a la teva neta. Total, saps el que et vull total, dir? Sí. Perquè és que portem tants anys patint aquest assetjament per part d'una mirada masculina patriarcatzada i arcaica, que és que al final fa fàstic. I et fa molt forta, també. Et fa molt forta, també, però no cal passar no cal, per aquí no cal. Per fer-te igual de forta. No cal. Saps el que et vull dir, sí, carinyo? Sí. Gràcies per resistir, per aguantar i per després, doncs, et reneixer com un ave fènix. Que això és molt maco. Porta aplaudiment per aquesta dona, la veritat que no és l'única. T'entenc perquè sóc una dona, també he partit totes aquestes coses, no ens posarem a parlar d'això, ens posarem a parlar ara mateix d'altres cosetes, tia. I és que aquest EP l'has produït amb dos produs que són històrics, tia. Fort. Com pot ser? Ara mateix sí, estàs sí. treballant amb Fort. Roger Rodés i Genís Trani. Sí, fort. Doncs la meva meravellosa discogràfica que em va donar aquests dos tremendos i jo allà morta de la vergonya, saps? Per d'obrir-me aquestes persones perquè eren uns cracs. Sí, sí. Amor, no podia sortir res dolent d'allà. Estaves treballant amb Medusa? Sí. Estaves allà als estudis de Medusa? Sí, el Manu Guix també. El Manu Guix? Sí, bueno, té moltes lletres, les hem fet junts. Amb el Manu Guix? Sí. Mare meva, carinyo! De fet, m'ha desbloquejat, m'ha ajudat moltíssim el Manu, perquè clar, jo arribava allà i és com no havia escrit a la meva vida, i com, sisplau, ajuda. Saps com transmeto això d'una forma més maca, no?, més ben escrita. I m'ajudava molt, també, sí. Sí? Quin és el consell més xulo que t'han donat aquests grans mastodòntics de la música? Tampoc consell, però sobretot no tenir vergonya. No tenir vergonya. O sigui, al final estem allà, vull dir, si a algú no els agrada, t'ho diran i t'ho diran des de la forma més maca assertiva, possible. Sí, ja està. Diu, bueno, ja, doncs, Jim, mira, això doncs, no acaba de tirar, igual que jo també els hi puc dir a ells. Però sobretot que sóc jo realment
com la jefa, saps? Que si clar. A mi no m'agrada, que és important que a mi no m'agradi que ho comuniqui, saps? Que guai. Jo moltes vegades em callava coses. No, i al principi, sobretot, és com que em feia molta vergonya, perquè a mi fer sentir malament a una persona que és de tan alt nivell o que estan més per sobre de mi, per dir-ho d'una forma, em costava molt. Llavors és com, sí, vale, sí, no sé què, i això em costava moltíssim al principi, i és aprendre a dir-ho d'una forma, òbviament, per no fer sentir malament a ningú, i gràcies a això també, això m'ho va dir molt el Roger també, que això, que si algú no m'agrada, que ho digui, i ja està, saps, d'una forma superguai, perquè sempre hi havia molt bon rotllo, però això, sí. Però és que és molt maco també sentir-te com cap i super líder dels teus projectes, i que al final també et donin com aquesta bondat i aquesta confiança de dir, tia, guia'ns, perquè al final nosaltres et podem proposar una cosa que total, potser no total. És el que lliga més amb el que tu vols acabar totalment, fent. Totalment, totalment. Fua, tia, que sí, guai. Sí. Mira'm una miqueta els vídeos que tens també amb el Roger Rodés. Sí. I les fotos, que són meravelloses. Bueno, no sé si tenim un altre vídeo. Canya. És una canya, no, aquest home? És una canya, el Roger. Home, és que ha guanyat Grammys amb la Nati Peluso. Sí, que sí. És una puta passada. És un apassionat, a més, de la música, se li nota tant. Que xulo, tia, veure-ho des de dins, eh? Sí, sí. No paris de fer aquests vídeos, eh? M'ho he passat molt bé. Sí, home, sí. És que s'ha gaudit. Mm-hmm. Bueno, com també es va gaudir al Sherfest. Sí! Què vol dir això, nena? Sí! Tant en el moment que estava cantant com en el moment de després, perquè, vamos, m'ho ha passat genial. És que és un grandíssim festival, en tots els sentits, sí, eh? Sí, sí, sí. Tia, com et vas sentir allà sobre l'escenari? Tenim fotos, doncs, també. Doncs molt fort, era més gran que a mi casa, l'escenari. Vull dir, literalment, ho dic en sèrio, eh? Jo me'l vaig intentar recórrer a trot i així anava una mica ofegada, saps? Era com, bueno, però m'ho vaig passar superbé. És que era molt guai. I tot i que era pel matí, hi havia bastanta gent i va ser molt xulo. Molta energia, la gent, la veritat. I no només això, sinó que estaves compartint cartell en aquell mateix dia amb persones com Aitana, Nayara, les dues d'OT, sortides d'allà, Julieta, Belén Aguilera, la DJ Trapella, bueno, i etcètera. Fortament. Però, tia, eres sí, sí. Tu! Eres sí, sí, tu! Sí, sí, sí. Sí, sí. No, i a més estava el meu caverino i al costat estava Belén Aguilera i a l'altre estava Chanel i és com, jo què hago aquí? No entenc res, saps? Era com surrealista. No, molt guai, molt guai. Però surrealista, però alhora, tia. Supermaco, no, jolines, jo agraeixo moltíssim, sí, no, total. Això és que m'ho han de dir perquè m'ho cregui també, però sí, no, m'ho vaig passar molt bé. Tia, és que no tothom pot donar el show d'aquest tipus de qualitat, saps? Mm. Una mica de rock and roll, home, no feia falta aquest dia, no? Però no només això, tia, estàs servint espectacle, estàs servint ballarines, estàs servint outfit, estàs servint afinació, estàs servint ball, és que tot... A més, és la meva millor amiga, l'Anna, la ballarina, és una de les meves millors amigues. És que jo sempre allà fico allà tota la meva gent. Digues que sí, amor. Sí, sí. Que guai, nena. Mira, de debò, només orgull, eh? Des d'aquí a casa estàvem orgullosíssimes. Que guai, que guai. Que vegim, carinyo, me n'alegro molt. Després d'això, a l'infinit, eh? Sí. Ara presentes ja una miqueta... Bueno, parlem també d'una persona que jo crec que és bastant important per tu, que a mi això m'encanta. Héctor Black, tia, t'està acompanyant a tot arreu amb la guitarra. Sí, i m'encanta. Però clar, és que... Bueno, sí, tenim més vídeos, eh? Van sortint, eh? Però aquí veiem els dos, pujant junts a l'escenari, després a tu, preparadíssima, parlant amb el teu equip, ja cantant, i l'Héctor allà tocant aquesta guitarrassa elèctrica brutal, no, nena? Sí. O sigui, va sorgir una mica com... Jo no sé si guitarrista i no sé si m'ho va dir ell o li vaig dir jo, no sé com va sorgir, però com parlant així una conversació va dir, tia, per què no et faig jo de guitarrista? I així també tenim confiança, tenir una persona també al prop meu que sigui de confiança i la veritat és que no he pogut fer una millor... triar, perquè a més aporta molt al show, és una persona que destaca moltíssim. Que guai. I a mi m'ajuda moltíssim també, perquè al final sóc una persona que no té tanta experiència en això, ell és un tio que té més experiència, llavors em dona molts consells i m'ajuda molt i jo per això el volia també, és com un interès així mutu, però que és molt sa i que em necessitava jo 100% allà, sí. Que maco, nena, si és que al final, clar, sortiu del mateix lloc, esteu junts fent una miqueta de carrera, qui et preocupa, no? D'això es tracta, total. No, al final? I per altra banda, és que volem recordar també, doncs, de les ciutats de Catalunya amb tu, i és que volem que ens diguis properes dates, que jo la tinc aquí apuntada, però mira'm una mica de quin caire són els teus concerts, nena, perquè què és això, col·lega? Granollers, la 9-10, aquest va ser el primer concert. Va ser supermaco, que una llorera, mare de Déu. Estaves aquí emocionadíssima. Sí, sí. Mira, ai, amb els meus compis, que m'han portat un ram i tot. És que van venir llorera. Tots els eufòrics, tots. Tia. Sí. Sí, tots no, però la meva colla, la colla bona, la colla de
La Benya, que guai. Mare meva, tia. Bueno, escolta'm, doncs, això és el que esperem de tu, i amb dimonis, no? Què tens pensat? Tens alguna cosa que diguis, aquest show ha de ser així i la gent ho fliparà per això? Clar, és que pensa que jo els concerts aquests ja he cantat les cançons de l'EP. Clar, sí, ja les cantava abans. Llavors, clar. Llavors ja les coneixia, la gent que ha vingut als concerts ja les coneixia. Ara mateix no tenim més concerts, l'últim va ser l'Itaca. Tia, però... A l'estiu no tenim. Vale. Sí. Bueno, l'Itaca, que va ser el 15 de juny, però... I va venir també la Carla, el Carlos i l'Izan d'Eufòria. Sí, ara vaig convidar allà a cantar amb mi. A veure, de moment, clar, no sé, potser pot sortir algú com Fugaz, però clar, està tot molt tancat. És que pensa que estan els... Els festis estan allà, els de sempre, no els pots baixar d'allà, que m'encanten els de sempre, vull dir, està genial. Jo vaig allà tots a dar-lo todo, amb la Julieta, amb Musca, amb tots aquests. Però és això, que penso que està molt tancat ja l'estiu i, bueno, i costava aquest estiu. Però bueno, ja hem fet bastants, vull dir, jo estic superorgullosa. Bastants hem fet i, bueno, ja esperem cap al més endavant. No puc dir gaire coses, però bueno. Però sí, no? Alguna cosa més, ja. Què tal la música global? Et tracten bé? Superbé. Sí, eh? Sí. Molt contenta. Això és molt bo. Sí. Bueno, doncs ja està. Jim, escolta'm, a través de les teves xarxes, recorda-les perquè la gent estigui una miqueta atenta de la teva moguda. Ah, la meva... Vale, espera, que no me'n recordo ara. J-I-M-M Gómez, dos setes. Això. No me'n recordava. Doncs allà estarem superatentes per cantar Dimonis, per acompanyar-te en aquest procés. Tia, és que és normal, si és que acabes de treure l'àlbum fa... Sí, bueno, no, l'EP fa res. Literal. Clar, sí. És que no ha donat temps d'agafar un booking. I estic superfeliç, eh? Tenia unes ganes que sortís ja, per més, perquè és això. Portava cantant-los ja als concerts i encara no havien sortit. La gent no tenia on escoltar-ho. Llavors... Ara ja sí, a l'Spotify i a totes les plataformes, nenes. Anem a nodrir-nos, anem a banyar-nos aquest estiu amb una miqueta de cançons de la Gym. El rock català està servit per part d'ella, de les primeres d'aquesta nova onada, ja t'ho dic. I res, carinyo, que gràcies per venir, per la teva bondat, per la teva generositat i pel teu art. A vosaltres, per convidar-me. M'encanta venir al Loft, eh? Superguai. T'ho dic en sèrio, a mi també m'encanta que vinguis, carinyo. Si voleu recuperar tot el contingut del Loft, recordeu que ens podeu mirar a través del videopodcast de Spotify i també seguir-nos per TikTok i Instagram d'Eva.